reunió entre José María Aznar i Jordi Pujol per analitzar la situació política. S'ha acabat sense acords concrets ni canvis en la posició de seus partits. El líder de Convergència i Unió ha escoltat després les opinions dels sindicats i la patronal sobre la situació política. Aznar, en declaracions a Televisió Espanyola, ha afirmat que no descarta presentar una moció de censura, però que no ho farà en febrer. Avui s'ha iniciat en Palma de Mallorca el judici contra 4 caporals i un alferes de la companyia d'operacions especials, acusats de maltractament a 18 soldats. Soldats de Perú i l'Equador combaten en la frontera dels dos països en la selva amazònica després del fracàs de les gestions diplomàtiques per trobar una solució pacífica al conflicte. El ple del Consell ha aprovat avui el Pla de Carreteres de la Comunitat Valenciana, un projecte que preveu la inversió de 235.000 milions en la millora de la xarxa viària. L'entrenador del club de bàsquet Pamesa ha sigut destituït esta vesprada. La decisió es produeix després d'una successió de derrotes que han portat el club als últims llocs de la classificació. El número premiat avui en el sorteig de l'11 ha sigut el 50.866. 5, 0, 8, 6, 6. En la Bonoloto, la combinació guanyadora és la formada pels números 4, 6, 7, 35, 39 i 43, amb el 9 de complementari i el 9 de reintegrament.